Contem que el grup independent Sueca Perelló i Mareny ha arribat a un acord amb la formació autonòmica Demòcrates Valencians, amb qui unirà les seues sigles de cara a les pròximes eleccions. Este acord es va escenificar divendres passat a Sueca. El grup independent Sueca Perelló i Mareny i Demòcrates Valencians van firmar divendres en un acte públic un acord de col·laboració mitjançant el qual els dos partits se comprometen a treballar conjuntament, a representar-se en les institucions on tenen representació i a treballar per la construcció d'un espai polític de centre i valencianista. La firma de l'acord estigué presidida pel portaveu del grup independent de Sueca Perelló i Mareny, Salvador Campillo, i pel secretari d'organització i portaveu de Demòcrates, Sandre Llopis de Pau. Igualment va assistir a l'acte el també regidor del grup independent de Sueca Perelló i Mareny, Julio Serra. Cal destacar que precisament el regidor Serra també s'ha incorporat a la gestora de Demòcrates amb la intenció d'ajudar a construir este partit i per a aportar la seva visió des de la política municipal. En realitat estem treballant juntament amb el grup independent perquè ens vam donar compte des del principi, seguint un poc la trajectòria de Boro, que és coneguda per tots els que estem ací, que era precisament el nostre projecte, era la nostra gent, i per tant el més normal en un partit com Demòcrates que està naixent des de la base, des del municipalisme, és comptar amb la nostra gent, anar a buscar-los per a intentar incorporar-los. Per tant, era una incorporació natural. La col·laboració amb el grup independent era una qüestió de temps. El GISP sempre anirà davant de les sigles, sempre. Les sigles del grup independent de Sueca, Perelló i el Mareny, jo crec que no desapareixerà perquè està prou consolidat en Sueca i això serà prou perquè continuï, independentment de que continuï o no continuï, perquè això ja ho decidirem. El que hem fet, sí que és de veres que fent un repàs a les eleccions generals, a les eleccions autonòmiques i generals, ens hem donat compte, i jo també m'ho vaig veure, que se perden molts vots independents. Se perden més vots del que la gent es pensa. Podien passar-los a molts partits que avui estan governant, perquè tots els pobles tenen un grup independent, tots. Molts no ixen, molts seguixen, nosaltres hem tingut un poc més de sort, si hem eixit, però es perden molts vots de persones independents que l'únic que volen és el bé del seu poble i que no volen que es manen la feina de fora. A mi què m'han de dir de València el que tinc que fer jo sin Sueca, a aquestes altures, o de Madrid? Què me tenen que dir a mi? Qui sap millor que jo, o millor que nosaltres de Sueca, els problemes que té Sueca? Pues ningú. Entonces el que passa és que tenim que tenir un marge per nosaltres poder actuar sense que ens mani ningú res. La feina que fem en Sueca la tenim que fer nosaltres, no la tenim que fer ni de València ni de ningú, perquè ells el que volen és governar i anar-se'n a casa i estar tranquils. I nosaltres els problemes ens els tenim que tragar nosaltres. Entonces, per això va néixer el GIS, per això va néixer el grup independent, perquè jo vaig veure que si teníem uns problemes, jo estava antes en un partit gran, però veia un partit gran. Pel poble no fa més res. Mai. Fa pel partit. I nosaltres el partit és el poble sueca. La nostra bandera, que és ben bonica. La nostra bandera, que és ben bonica. I per això vaig parlar amb Sandre, ell tenia que buscar-me, és un tio molt constant, i això li ho agraeix, de veritat li ho agraeix. M'ha agradat el programa que portaves perquè és pràcticament el nostre. És pràcticament el nostre, el municipalisme que hi té ell, l'actual pel teu poble. No anem a fer un partit nou, no anem a fer... Perquè ara molta gent dirà, mira, s'han apartat d'un partit. No ens hem apartat en la nostra línia. És el grup independent de Sueca Perelló i Mareny, guió Demòcrates Valencians. Ni més ni menys. I això és la història que es comencem ara. Demòcrates Valencians és un projecte municipalista des de la base i, com diu el seu nom, és un projecte democràtic. La base de la democràcia és escoltar a la teua gent i jo insistisc, això ha sigut molt natural perquè som la mateixa gent, tenim les maneres iguals de treballar. Llavors, quin sentit tindria que algú de fora de Sueca decidira quin és el millor govern per a Sueca? Òbviament, nosaltres estem fent política per aplicar un programa i aplicar les nostres mesures per a millorar Sueca en aquest cas. Per tant, és el grup independent o la gent que estem treballant així ara mateixa la que decidirà per Sueca. Però Demòcrates Valencians, com a partit centrista, no té tampoc cap línia roja a priori contra cap partit. El que ens importa és governar pel bé dels nostres pobles i això fa que en el poble nou de Benitatxell puguem estar governant amb el PP i després puguem estar governant amb l'esquerra en Pego.
perquè no és important, en l'esquerra concretament amb el PSOE, no és una qüestió de partits, és una qüestió de persones i qui aplica millor un programa per al teu poble. No tindrien la mateixa independència, o més. El que passa és que, conforme he explicat antes, sí que crec que és una llàstima que es perguen estos goig de cara a la comunitat. Crec que és una llàstima. Podríem traure alguna més i podríem tindre algun diputat i podríem funcionar, no el grup independent, sinó els demòcrates valencians, apoyant-nos nosaltres en les nostres... Perquè, i vaig a contar-te-ho, a mi molts me pregunten, i la papeleta per a la comunitat? Dic, jo no en tinc, nosaltres només votem que així en Sueca. Entonces tindrem ixa afegitó, diríem, ixa afegitó, o ixa millora de qualitat, de poder portar la papeleta que més t'interessa, perquè hi haurà molt de dubte ara a l'hora de votar, que conforme està el panorama a nivell comunitari i a nivell nacional, hi haurà molt de dubte a l'hora de votar. I així tenen l'opció. Demòcrates ja compta amb acords similars amb Ciutadans Independents de Pego i amb Acció Cerdaní Democràtica, els dos partits de govern en les seues respectives localitats. A banda, treballa actualment amb altres grups independents a Xiva o Torrevella per a començar a vertebrar este espai de centre.